Jo et vaig ajudant. Ara està gravant. Doncs vam començar arribant amb una casa de camp al voltant d'un bosc. Cadascú conduïa el cotxe. Els dos personatges, el James i L'Òscar. l'Òscar, tenien un passat complex i estaven en una espècie de sessió de teràpia de grup amb la seva doctora. La sessió va començar amb un dinar amb alguns altres companys que estaven en una situació, havien passat una situació semblant, i després de dinar i beure's unes cerveses sense alcohol, a l'hora de començar la sessió vam descobrir que la doctora també havia passat per una situació semblant al passat. Aquestes situacions eren intents de suïcidi. Vam veure de que alguna cosa anava malament perquè ens pesava molt el cap i a poc tots els integrants del grup es van anar dormint, doctora incloïda. Va ser la primera, crec. No? Sí, jo crec que va ser la primera. Bueno, va fingir que es dormia. Els nostres ulls. Vale. Sí. Després vam despertar a una ciutat ciclòpea, una ciutat de marbre negre on no hi havia res més que estranys passadissos i murs verticals infinits, i vam estar buscant per allà fins que vam trobar un dels nostres companys. Bueno, primer havien aparegut unes criatures, unes estranyes criatures semblant a un aràcnid, o potser tenia més potes, que ens estaven com xupant, clavant agulles fines a la nostra pell. Eren porugues, això sí, i ens vam poder escapar d'allà. Vam estar rodant per aquesta ciutat fins que vam trobar a l'Anna, que la portaven dos criatures més. Vam estar seguint a l'Anna i després ens vam perdre fins a arribar a com néixer una altra criatura, una criatura que semblava que algun dia hagués estat humà, que deia que se n'anava cap al fons, cap a l'abisme, amb cap objectiu concret, no? No hi havia cap objectiu pel qual anar cap a baix. Deia, ens va dir que anar cap a dalt no era viable. Llavors el vam seguir. De cop ens vam tornar a perdre el coneixement i ens vam trobar en una sala d'operacions on la doctora va baixar i va començar a treballar amb l'Ann, que ella sí estava morta i tots nosaltres estàvem sedats, lligats i amb unes vies obertes. Després d'intentar salvar-nos i una petita conversa amb la doctora, vam tornar a caure adormits. Més o menys? Només per aclarar un dels punts. L'home que vau trobar, el que anava despullat amb el bàcul negre, un dels motius per al qual venia a baix el tot era allò que li deia el que guarda l'abisme, aquella foscor, perquè deia que allà no hi havia dolor i es podria oblidar tot i sobretot ser oblidats. Era les paraules d'aquest home. I junt amb ell ja anaven algunes criatures d'aquestes que sembla que havia convençut. I reprenem l'escena en la qual els vostres ulls es tornen a obrir a poc i noteu tant el vostre clatell com gran part del cos
humida, com si estigueu surant en aigua. I noteu com punxades a braços i cames. I a poc us aneu adonant compte que aquelles criatures que portaven una túnica negra, aquelles criatures d'ulls esmeraldes, segueixen tatuant-vos les vostres extremitats. Inclús alguns noteu punxades inclús en el coll, inclús en alguna galta. I torneu a veure aquest edifici, aquest recinte de marbre blanc amb diverses estàtues, també representant aquestes criatures, i diversos escrits als quals no enteneu. I abans de que pugueu reaccionar, feu-me una tirada de mantindre la calma, els dos. Keep it together, no? Deu ser el de tot. A veure, t'ho dic, sí. Sense modificadors? Sí, en aquest cas sí, perquè no esteu lo suficientment fotuts en aquest cas. Sí, perquè esteu descentrats. Vale. Jo la passo. A veure... Jo no. Vale. Què has tret, James? Un fallo. Però de quina... o sigui, pífia, tal qual. Un 8. Sí, un 8. Un 8. És que no em surt, o sigui, per algun motiu Robin em va fatal, per algun motiu, però... Vale, un 8. Doncs, en aquest cas, perdries 4 d'estabilitat. Això és molt, no? I tu, Òscar, et mantindries estable en aquests moments, seguiries en 2. Em fa gust, vale. Sí. I tu, Òscar, mantenim més l'estabilitat mental, i tu, James, han tingut una gran baixona. L'escena és vostra. A Què l'Òscar... vol dir anxious? Digue'm? Menys 2 aquí, això que diu aquí, no? Que tens un No, menys... no, bueno, estic a anxious, que no sé què vol dir. Ansiós. Very feeling or showing worry, nervousness or... Ansietat. Sí. Vale. Primer he de pensar qui es desperta. L'Òscar, a la que veu totes aquestes criatures una altra vegada i sabent d'on ve, es desperta de molt mala llet i comença a cridar: filles de puta, sortiu d'aquí, sortiu d'aquí! I s'aixeca i se les aparta i fins i tot en alguna l'empenta enllà i es tira enrere cap a una d'aquestes estàtues, apujant el cos contra l'estàtua. No us acosteu a mi! Quan empentes a una d'elles, et dones compte que no tenen quasi força, inclús quan l'empentes cau al terra. I com en calma s'aixeca i es posa en filera junt amb les altres criatures que t'estaven tatuant. El James es desperta. Fa un crit nerviós. Agafa a una d'aquestes criatures per una de les extremitats i comença a fer-la rodar, fer-la xocar contra les altres criatures, cridant de forma instintiva i rabiosa, fins que la tira una contra l'estàtua. Comença a respirar ràpidament, té els ulls injectats amb sang i s'atança cap a les criatures i violentament. Violentament, d'acord. Has dit que estampaves una contra les estàtues? He entès? Sí.
veus que quan l'estabelles contra l'estàtua fa una mica de força, però tu tens molta més força que ella. I al donar-li diversos cops li arribes a fer una bretxa al cap i de la bretxa comença a fluir una sang d'un to vermell, però d'un vermell molt fosc, quasi com arterial, però encara més. És com el nostre tatuatge. Sí. I si segueixes donant-li cops, suposo que sí, si has dit que estaves amb els ulls injectats en ràbia, arriba un moment que ja l'escletxa es fa molt més gran al seu cap i la criatura perd força fins que al final deixa de resistir-se i tant les teves mans com la seva cara, la seva túnica i que inclús part de la roba està tacada de sang i tu junt amb ella. Veus que les altres criatures estan només col·locades a la seva posició, mirant. Agafo... Les túniques són molt grans? Bueno, és una criatura que és bastant més allargada que tu. Sí. O sigui, arrossegaries pel terra una mica. No com un tratge de núvia, però més o menys així. Vale, perfecte. I li arrenco i l'agafo pel resto del coll, tot ple de sang, d'aquesta sang, i me miro les altres criatures i dic, voleu ser les següents? Marxeu d'aquí! I tiro el cadàver contra les criatures. Mentrestant jo em miro l'estàtua, em giro i em miro l'estàtua veient que en James té la situació sota control i que està ahuyentant les criatures d'alguna manera. Em miro aquestes inscripcions intentant entendre què estic veient. Quan mires les inscripcions i veus que no és cap idioma així que reconeguis, inclús tirant inclús és que ni l'àrab, o sigui, no s'assembla en cap moment. Sí, són uns jeroglífics que no sé... Sí, és algun tipus d'idioma que no has vist mai. James, quan lletges la criatura, veus que les altres segueixen en la mateixa posició, amb les dues mans agafades, com amb una actitud com servicial, podria dir-se d'alguna manera. Es miren entre elles, algunes, miren el cadàver i tornen a mirar-vos. Vaig corrent cap a l'Òscar i l'agafaré pel coll. Què fas? Hem de sortir d'aquí, James. Tu m'has portat aquí. Com vols que t'hagi portat jo? I què hi faig jo aquí amb tu? Deixa'm marxar. Això és la doctora, que no ho entens. Ha sigut la doctora. Deixa'm anar. Què doctora ni què històries? Com marxo d'aquí? No te'n recordes? Digue-m'ho. No te'n recordes? Que estem lligats en un altre. Això és una flipada. Estem en un somni. Estem lligats. Deixa'm anar. Mira cap als costats. Què lligats ni què històries? Que no te'n recordes? No em fotis el pèl, estúpid. Què hi guanyaria jo estant aquí amb tu? I el deixo. Què són aquestes criatures? Hem de sortir d'aquí. No ho sé, hem de sortir d'aquí. Hem d'anar cap amunt. Cap amunt. No sé com, però hem d'anar cap amunt. I hi ha algo cap amunt? Bueno, ara mateix estem tancats a l'habitació, no? Hem de sortir per la porta o... Sí, és com la primera vegada, o sigui, hi ha una porta. O sigui, el que és l'estructura i tot això, o sigui, és la mateixa que la primera vegada que heu estat aquí. Doncs jo surto per la porta, fotent una patada a aquestes criatures perquè no se m'acostin. Jo crec que me cargaré una altra criatura de la ràbia. I li enfonsaré el meu puny al mig d'aquestes punxes que té al mig de la cara.
Li arrencaré una altra túnica i li tiraré a l'Òscar. Sigui el que és això, més val que estiguem amagats. Més val que no ens veguin. Vale. Una mica raro, això. Em poso la túnica, com puc. La túnica tota plena de sang. Vale. James, baixa't una estabilitat per haver matat a sang freda aquestes dues criatures inofensives. Hòstia, Bueno, tio. que no he posat defensa en cap moment. Acabarem aviat, Estàs a punt d'arribar, no, al Broken? No, encara li queda, crec. No, 2. Gaire. 2. 2? Sí, sí. Sí, clar, me n'has fet baixar 4, tio. Sí, sí. No passa res. Vale, us poseu les túniques i si obriu la porta torneu a trobar-vos amb aquesta ciutat de color negre, amb aquests edificis d'estructura que no acabeu d'entendre. Però aquesta vegada algú us rep a la sortida i torneu a veure aquell home despullat amb el bàcul negre, amb el cos ple de cicatrius, sense ulls i sense els genitals. Sabia que havia notat la vostra presència, ho sabia. Però tu no havies anat cap avall. On? Però vau desaparèixer. No sabia on estàveu i de sobte, no sé quanta estona ha passat, però la vostra presència vaig tornar a notar-la, tenia que vindre. Ens has d'ajudar a despertar. Qui ets tu, desgraciat? Però... Em dic Parmenus. No s'havia dit el meu nom? Entre No sé tanta qui anada ets, i tu. vinguda, potser ens ho has dit, però no ens en recordem. Hem despertat i estàvem lligats a unes camilles. Hem de tornar allà. Això només és un somni. Com despertem? Però aquí només arriben els que es perden i els que són morts. Ens estan injectant alguna merda. Com heu tornat. Ens estan injectant alguna merda per venir cap aquí. I veus com Parmenus comença a pensar en veu alta, bueno, no en veu alta, xiuxiuejant. Però llavors heu ressuscitat. No, com? Heu ressuscitat i heu tornat a morir. Però què diu aquest teu nuc morat? Desgraciat. Vull tornar a És ressuscitar. mort. Com ho he de fer per tornar a ressuscitar? Com sortim d'aquí, diguem, com sortim d'aquí i Para. anem cap allà. Per ara anava a fer el que feia al principi, portar-vos amb més humans. Més humans? I tant, hi ha més. Aquells que s'aferren a la vida, encara que siguin aquí. Aquells que encara volen existir. On són? Tu saps qui és aquest? Òscar? No te'n recordes? Ja el vam veure. Ja hem parlat amb ell. Ja l'estàvem seguint. Mai. James? Et miro, molt a prop. El James no hi és. Sí, el conec, en James el coneix. M'atanso cap al paio aquest, amb actitud violenta. No li faré Calma. res. Porta'ns allà on dius. Va! No tenim temps a perdre. Així serà. I comença a caminar en direcció a un dels carrerons d'aquesta ciutat. D'alguna manera noteu que encara que careixi d'ulls, és com si d'alguna forma el seu entorn el detectés a la perfecció i camina amb calma,
no, en cap moment es frena a veure quan hi ha diversos carrers que s'entrecreuen. Noteu en algun moment que baixeu una mica, però no baixeu, potser baixareu com, així notar-vos, com 4 plantes, no molt més. Fins que arribeu a una secció de la ciutat on els edificis semblen molts en runes. Inclús aquest marbre negre està com desgastat, esquerdat. I com Parmenus se'l mira fixament a aquesta zona. Sembla una zona buida i en ruïnes. Oh, és just aquí que astut és en Satge. Què és en Satge? De qui m'estàs parlant? Perdó, volia dir Safan. És algú que protegeix els humans que volen viure. I veus que mou aquest bàcul. I veus com davant dels teus ulls es fa com una esquerda. I aquesta esquerda es va expandint per aquestes ruïnes. I on no es veia res, de sobte comences a veure humans. Un petit grup d'humans. Veus que molts estan xerrant entre ells, altres estan en un raconet, sembla que han fet com llits improvisats. Inclús hi ha alguns que han posat com alguna espècie de catifes al terra i sembla que estan com comercialitzant alguns tipus d'eines que no sabríeu el que és. Torneu a veure vida en aquestes runes. Però seguim veient el mateix tipus de lloc per això. Sí, segueu veient el mateix tipus de lloc, però ara aquesta esquerda, quan s'ha... Sí, però ara veieu que hi ha gent. I aquesta gent va vestida com nosaltres, època contemporània o d'un altre diguem que són robes bastant improvisades, o sigui, és com que sembla que han sobreviscut al llarg del temps, com si d'alguna forma no els hi quedés res millor per... Digue'm? Acaba. El que has dit? Si van tatuats. Ostres, no l'escolto bé. Si van tatuats, pregunta. Sí, dones compte que hi ha alguns que sí, no tots, però sí hi ha alguns que tenen aquests hexàgons vermells pel cos. Em vaig cap a un d'ells. L'agafo pel coll. James, calma. Jo estic al costat intentant-lo calmar, tot i que el té agafat pel coll, clarament. Se m'oblidava un detall també. A part d'aquests... Sí, un detall així petit. A part d'aquests humans també hi ha algunes d'aquestes criatures, d'aquesta raça com alienígena, però no... Els de les punxes? No, els humanoides grossos. Sí. No sé si te'n recordaràs a la primera sessió, que va arribar a una plaça on va conèixer Parmenus, que hi havia unes quantes criatures que no portaven túnica, que eren també despullades, com aquestes, que estan com socialitzant entre elles, com si també fessin vida entre els humans. I ja està, com serà aquest detall. L'Òscar em pare, veus que està hiperventilant també, respira molt fort, molt ràpid també. Diu, hem de marxar d'aquí, aquí no hi fem res. Tu, digue'm com marxar. Que és que et vols quedar aquí, tu? Quant temps fa que ets aquí? Fa tant de temps que vaig oblidar quan era aquí. No me'n recordo. Però hi ha algú que ha marxat? Coneixes algú que hagi marxat d'aquí? No, ningú. Com que no? Jo vaig intentar fa molt de temps marxar. Vaig trobar un camí de tornada quan vaig arribar aquí per accident. Per on era? Per on era aquest camí de tornada? I veus que aixeca el dit
i comença a assenyalar en moltes direccions. No s'acaba d'entendre per on era el camí. No sé, vaig sentir una veu que em guiava fins aquí, i quan vaig arribar aquí no vaig saber tornar. No ho sé. Però vaig aprendre amb el temps. Per això alguns estem cansats, alguns volem anar a veure què és el que guarda allà avall, volem deixar d'existir. Per això alguns marxarem, peregrinarem cap allà baix. I els altres? Quins altres? No sé, dius que alguns peregrinareu i els altres agafa un del costat. Com marxa d'aquí? Vull marxar d'aquí, joder! Quan comences a fer més enrenou, veus que alguns d'aquests altres humans, inclús alguna de les criatures, es calla i t'arriben a mirar. Inclús comencen a jugar entre ells. És com si d'alguna forma l'ambient que hi havia d'aquest tranquil comença a caldejar-se una mica. Tranquil·litza't. Si tingués respostes us les donaria. I tant que us les donaria. Com podem anar cap a dalt? No ho sé. I qui ho pot saber? No hi ha ningú aquí que sàpiga més, que porti més temps que ningú? Safan el vaig conèixer quan era per aquí, perdut. On és en Safan? Per Catonor. Suposo que aquí. Què vols dir, suposo? Em pots assenyalar on està en Safan? De tota aquesta gent? Estarà dintre d'algun edifici, no? Veus que s'apropa a un d'aquests ciutadans, a un d'aquests supervivents. I veus com ràpidament un dels supervivents senyala una d'aquestes cases en ruïnes. Sembla que Safan és allà. L'Òscar va cap allà. Val. El James també, clarament. Què faran, James? El moment en què s'ha senyalat, ha deixat el tio i està anant cap allà a tota hòstia de molt mal humor. Veieu que Parmenus també va cap allà amb vosaltres, i quan entreu per la porta, el primer que us trobeu és una persona que està asseguda en una cadira, o és el que us sembla amb les formes que té aquesta estructura, just davant d'una que sembla una altra taula. I veieu que és una persona alta, una persona que té la pell blanca com el marbre, i la té plena de cicatrius, però cicatrius que formen algun tipus de simbologia. Té un llarg cabell negre que li arriba molt més que als ombros, i va cobert per vels grisos. I junt amb ell us trobeu a un dels vostres, us trobeu amb Ryan Hill. I Ryan quan sent les passes es gira cap a vosaltres. Hòstia puta, esteu vius! No estem vius, Ryan. Estem morts. El que volem és tornar a viure. Una merda, no estem morts. Mira't! És la doctora! Tu has vist el que ens està fent? Sí que ho he vist, ja ho sé, però... Hem de sortir d'aquí, Ryan. Qui és aquest desgraciat? És que es toca als braços.
i veus que el desgraciat parla. Aquest desgraciat es diu Xafan. Qui ets tu? No, qui és aquest desgraciat amb qui parles, Òscar? És en Ryan. En James el coneix també. Estava amb nosaltres quan la doctora ens va enganyar. Tu ens has enganyat també. Amb aquest respecte parles a algú que protegeix els humans que volen viure encara amb aquesta desesperació. Això qui m'ho diu? Això qui m'ho diu? Ho diu Xafan a tu. No, jo parlo amb l'altre. Qui ets tu? Saps com podem marxar d'aquí? Jo vull marxar d'aquí. O sigui, l'altre és el Xafan, que és el que dic jo, que és el que va cobert de pèls grisos i que és blanc com el marbre i és una persona alta. És aquest el Xafan. Però el Ryan no és el mateix. Jo estava parlant amb el Ryan i ara me dirigeixo al Xafan i li dic, tu saps com podem marxar d'aquí? Vale. Necessitem marxar d'aquí. Pel que m'ha explicat el vostre company, sembla que d'alguna forma heu arribat aquí, però heu tornat un altre cop i ara sembla que heu tornat. És com si d'alguna manera us haguéssiu quedat anclats entre la vida i la mort, ara mateix. Què són aquests tatuatges, Xafan? Això fa molt de temps. Els meus, Oh. Li dic. I li ensenyo el braç. Això són runes que feien aquí aquestes criatures. És com si d'alguna forma, és com si tinguessin poder, però aquest tipus de poder no acabo d'entendre què és. Sé que aquest tipus de poder no és com el meu, ni com el d'altres persones. És com si d'alguna forma estigués vinculat a alguna cosa. Allà d'on venim ens estan cultivant, ens estan drogant perquè aquí ens facin aquest tatuatge i allà algú està fent alguna cosa amb aquests tatuatges dels nostres cossos morts. Com era aquesta persona? La doctora, no recordo el nom ara. Susan Carter. La Susan Carter, i li descric una mica. Jo la conec amb aquesta. Clar que la coneixes, és la que ens ha portat aquí. Ens vol fer desaparèixer. Però ens vol per alguna més. Són aquests tatuatges el que vol. Està completant algun ritual. Està completant algun ritual. I veus que hi ha algú molt curiós que veieu ara. És el fet que quan s'aixeca les mans i les arribeu a veure entre aquests pèls grisos, veieu que té 6 dits que s'acaricien la cara. Està completant un ritual, però per qui? Per qui? I us torna a mirar. Hi ha alguna manera d'esborrar-me això del cos, Xafan? Veus que agafa aire i el treu. Em sembla que no. Doncs llavors només ens queda sortir d'aquí. Com hem de sortir d'aquí, Xafan? Hi ha alguna manera? Vau dir que heu tornat, he vingut aquí i vau tornar i ara heu tornat, oi? Sí. Creieu que tornareu un altre cop? És clar. Espero que sí. A més.
se'ns acabi aquell líquid. Però el líquid és allà. Quin líquid. No sé. Ens estan drogant d'alguna manera per estar aquí. I Parmenus parla en aquell moment. Estic segur que els estan ressuscitant d'alguna manera. Llavors tornareu. Però estem lligats allà. És allà. I ja torna un altre cop Safan. Llavors el que necessitareu és sortir d'allà, d'alguna forma. No, tot el que agafeu material aquí no servirà de res. Poder i torna a mirar cap a totes direccions, pensatiu. Poder. Hi ha algú que us podria donar poder, però Qui? Tatnana. Però sempre té algun preu, aquesta persona. Sempre demana alguna cosa. Ara mateix estem morint. Li donaria qualsevol cosa per tal de sortir d'aquí. On el puc trobar? Tatnana es troba més a baix d'aquesta ciutat, quasi tocant allò que guarda baix, el fi d'aquest abisme. És fàcil anar-hi? Saps on estan? Parmenus estic segur que ho sap. Oi, Parmenus? Sí, Safan. Justament partiré en peregrinació dintre de poc, alguns. Doncs jo m'ho aniré, però per anar a veure Tatnana. I miro cap en James. I si t'estan enganyant? Tenim alternativa? Sí. Tu què hi dius? Amic de la doctora? Li dius en Ryan, no entenc? Sí. Sense en Basidio, Fer? Sento com tallant. No? Jo perfecte. No entenc. Jo et sento a Eduard perfecte. Jo sento els dos perfecte. Que raro. Ara m'he canviat el dispositiu perquè... per si era el dispositiu, però sembla que no. Però no sents res de res, Fer? O sents tallat? El sento, però és com allò que saps que es distorsiona la veu. Llavors per això si noteu que en algun moment em quedo com en blanc, o sigui, no és que no m'enteris el fet que no acabo d'escriure el que dic. I és com... I ara? Ara me torna a parlar. Ara no et sento ni jo, És que estic provant coses. Ara no, Ara no et sento bé, jo. No. Fatal, ara. Fatal. Ara bé. Entenc, tio.
Però estava canviant el dispositiu, igual era per això. No, només he canviat el dispositiu. Ara he posat el mateix que m'has dit quan m'has dit que no em senties. Jo et sento bé. Vam fer-lo, no sé. O sigui, se'm fa aquesta... És el que et dic, se'm fa com aquesta interferència, no sé per què. Això de que talla paraules, o sigui, no ho entenc. És de l'internet, entenc, no sé. Però el que em sorprèn és això, perquè l'Eduard l'escolto perfecte. És el que m'intriga. No, ja, no sé. Bueno, sí, ara va dir que li deies al Ryan. Que què en pensava ell? Què creia què en pensava? Que si venia, si no venia... Jo em vull carregar aquesta filla de puta. Jo vull que em solti. Confiava en ella. Desgraciada. Llavors rep cap avall? Però voleu esperar al Parmenus, no? Sí, amb ell. Que ens porti fins a Tadnanar, aquest. Marxem ja, no? Marxem. Perfecte. Vaig a buscar els humans que volen baixar amb mi a lo que guardi avall i marxem. I veieu com Parmenus dona una volta. Veieu que no acaba que no triga molt, o sigui, parla amb un parell de persones. Alguna de les criatures, aquestes alienígenes, inclús ara arribeu a reconèixer algunes. Sabeu que són aquelles que es va trobar al principi. Inclús veieu que bastant de persones s'uneixen a Parmenus. Podria comptar-se perfectament uns 7 humans i unes 5 criatures d'aquestes. Ja estem llestos per marxar. En som-hi. En qualsevol moment ens despertarem i hem d'haver parlat amb Tadnanar abans. I comenceu aquest viatge cap a la part més profunda de Catonor. A cada pis que baixeu és com si les llums àmbar comencin a perdre força. Les ombres és com si devoressin cada racó d'aquesta ciutat. I a poc es va tornant més fosc. Comenceu a sentir inclús veus. Veus de persones que es lamenten, que tenen por, que s'arrepenteixen. Inclús comenceu a detectar algunes veus familiars. Una veu que tu inclús reconeixes, Òscar. Una veu d'algú que va morir. Per allò que creus que és culpa teva. Una veu que et parla i et diu: Claire? Òscar, no passa res, ja està, no et culpis. Claire? No et culpis, Òscar, no és culpa teva. On ets, Claire? I em vaig acostant als edificis, com seguint aquesta veu. James o Brick, qui siguis en aquell moment. Escoltes també una altra veu femenina. És una veu que no sembla que et perdoni. Ens ho estàvem passant molt bé, James. Podríem haver seguit. Seguir quan? Com seguir?
estúpida. Que no te'n recordes el bé que ens ho passàvem. Sí, clar, però tu vas parar. Tu vas decidir-ho. Però podríem seguir, James. Podríem seguir. Tens... Aquí amb temps. No. He de tornar a dalt. M'he de trobar la doctora. I et quedaràs amb el James, tu, si vols. Però jo me'n torno a dalt. Fa molta estona que no hi ha el James. Estic guanyant la batalla. I això és bo. De Nadal. No em puc quedar amb tu. I em vas enganyar una vegada. Aquí és on volies anar. T'espero, James. Sempre t'esperaré. I veus com la veu es perd. Òscar, si segueixes una mica aquesta veu, intendint-ses, però no molt lluny no arribes a anar molt lluny d'aquest grup de peregrinació, i comences a sentir uns plors. Uns plors que si els arribes a seguir veus una noia que està ajaguda al terra, com en un tipus de posició fetal, amb el cap entre les cames, i aquesta samarreta més ampla de lo normal la reconeixes perfectament. Reconeixes a la Zoe. Veus que la seva pell està també tatuada, però també té un to com molt més blanc, un to molt pàl·lid, i segueix plorant. Zoe, m'acosto. Zoe, m'agenollo davant seu. Zoe, la doctora ens ha enganyat. Vine amb nosaltres. Hem de sortir d'aquí. Segueix-nos. Però què em queda? No em queda res. No vull tornar allà. No vull patir. Estic farta. Estic farta de la meva vida. Hem de tornar i acabar amb la doctora. És ella la que ens està fent passar per això. I li agafo la mà. Segueix-nos, Zoe, i l'intento estirar perquè s'aixequi. Tira... seria el carisma, en aquest cas, per a veure... Seria la de... Influence Other. Correcte. Sí, influir en algú. Fallo. Un 4. Un 4. Sí. Activa del braç i l'arribes a soltar. No vull existir, estic farta, no em queda res. No em queda res aquí. No em queda res allà. I què si tornem? Què si tornem? Mira, Zoe, jo ho he intentat. Si no vols venir amb nosaltres, podré estar aquí. I me'n vaig. Jo t'agafo per l'ombro Òscar, i te dic, si es vol podria aquí, que es podreixi aquí amb els seus fantasmes. Sí, anem. El grup se'n va. Hem de seguir el grup. I camino ràpid per tornar al camí principal. Seguiu. I no passen ni així a ull ni 3 minuts. I per menys es para davant d'un dels edificis, envoltat en aquesta foscor. Tatnana es troba aquí. Si és el que voleu, endavant. Si no podeu venir amb nosaltres. A on? Si no ens portes enlloc. Cap a Tatnana. Ryan, vens amb nosaltres? I tant que vinc. I creuem la porta.
Doncs que així sigui. Espero que trobeu allò que busqueu. Marxem. I veus que Parmenus, al dir marxem, tots el segueixen cap a baix. I com a la poca estona es perd en aquella foscor. A l'entrar en aquest edifici, els vostres ulls no arriben a atisbar res, és pura foscor. No acabeu de distingir cap estructura. I a mesura que us endinseu, comenceu a detectar com una silueta. Una silueta que sembla humana, però que no acabeu de distingir si és home o dona. I com si d'alguna forma s'anés desplaçant. Primer el veieu en una posició, després els vostres ulls es detecten més amunt, a la dreta, més a prop, més lluny. Què he vingut a fer aquí? Què voleu? Volem despertar. Volem tornar a dalt. No tornar mai més aquí. I volem poder. Despertem. Per poder sortir d'on estem lligats. Què us espera allà dalt? Què us espera? Estem lligats. Algú està fent un sacrifici amb nosaltres. Un ritual. Quan dius això, veus que davant teu desapareix i notes la seva presència just darrere teu, el teu clatell. En Satariel vol poder, pel que sembla. Us vol a vosaltres. Què vol de nosaltres? Vol això que porteu amb vosaltres. Vol obrir alguna cosa. Però sembla que no voleu. Sembla que voleu fugir d'això. Esclar. Doncs... Però jo vull alguna cosa a canvi. Jo vull... Això heu de pagar un preu. Jo et dono el James. Tot per tu. Ryan se'l mira, aquesta silueta. El que tu puto vulguis, em dóna igual. Vull sortir d'aquí. Què pensa l'Òscar de tot això? S'acosten en Ryan i en Tannanà. L'últim que vull... Jo ja estic mort. Només vull vengar-me, perquè si em mato, em vull matar jo. No vull que em mati aquesta doctora per no sé quina història. El que tu vulguis, Tannanà. El que necessitis. I torna a aparèixer. I apareix davant teu, just en obrir i tancar d'ulls. I notes com aquesta silueta, d'alguna forma, és com si tingués forma física, encara que es veu molt difuminat. I notes com t'aixeca el braç. I apropa la cara a un d'aquests tatuatges. I dona un petó. I al donar un petó se comença a obrir la pell. I notes com comença a absorbir per sang d'aquesta ferida que brota. I com, a poc, se comença a fer com un gravat al palmell de la mà. Un gravat circular, amb un tipus d'inscripció. I en el teu cap és com si comencessis a oblidar coses de la teva vida. I jo et pregunto, què
Què estàs oblidant, Òscar? Que no vols recordar mai més? Que vaig matar la Claire. Que va existir la Claire, potser. D'acord. I veus com acaba de xuclar i et deixa la mà. I et sents estrany. És com si et faltés alguna cosa, però et trobes bé. No et trobes cansat ni molt menys ferit. James, tal com veus com Tatnanà fa això a l'Òscar, s'atansa just davant teu i agafa el braç i torna a besar-lo, creant una ferida i xucla la teva sang, formant també una marca rodona al teu palmell amb un gravat que oblida el teu cap, James. L'existència de James, la infància... Realment James és l'autèntic, no? Brick és l'ombra d'aquells moments d'usos abans de matar l'Agnes, abans de la mala vida, al voltant de les drogues, al voltant del dolor, de no saber, de no tenir una vida pròpia. I amb això es quedarà sense vida. Només sense existència. Doncs James deixa d'existir. I el que veig davant dels meus ulls és en Brick. I notes com aquesta escarificació de la mà es completa i com Tatnanà deixa de xuclar. I et notes molt bé. Notes que has tingut, que pel que recordes has tingut una vida bastant formal. És com si d'alguna forma hi haguessin parts de la teva vida que s'han esborrat. Com si hi haguessin forats, espais entre el temps. Però ets en Brick, no hi ha més. I Tatnanà s'apropa al Ryan i xucla de la seva ferida. I sí que se li comença també a formar aquesta escarificació, aquest cercle al palmell. I com Ryan es toca una mica el cap i ja s'estabilitza una mica i us mira. Esteu bé, oi? Sentiu bé? Sí. Hi ha una doctora viva. Hem de tornar. Com despertem? Això no ho sé. I veus que es difumina i desapareix la Tatnanà. I el que semblava tot foscor, de sobte tornes a veure la porta de l'entrada per la que havíeu passat. Compte amb les criatures aquestes que tatuen. Les esclafaré a totes. Estem a la porta de l'entrada del principi de tot. O d'aquest edifici. Sí, veieu l'entrada, veieu la porta per on heu entrat. A l'edifici o en aquest món? No, l'edifici. Ah, vale, o sigui, no és la del principi. No. No hi ha més que anar cap baix. O com per algun motiu ens vulguin despertar, la tia aquesta l'ha cagat. Vols anar baix? Brick? On vols anar, si no? No ho sé, però a baix deixarem d'existir. No ho tinc tan clar. Vols tornar fins a dalt de tot? No. Ens vam despertar sense cap motiu aparent.
No sé si tornarà a passar. Hem buscat la Zoe. Matem a la Zoe. Qui ha parlat de matar ningú, Brick? A part de la doctora, clar. Quan l'Ann va morir, vam despertar. Sembla un pla una mica descabellat, però no li falta lògica. D'acord, Brick. No vol viure. Què feu llavors? Tornem cap amunt, desfent les passes, fins on havíem vist la Zoe. Vale. Al desfer les passes et dones compte que ja la Zoe no hi és, però sí que et trobes la seva roba, et trobes les seves Converse negres, els texans i aquella samarreta oversized que ella portava. Només et trobes la roba en una posició molt semblant a la que ella estava, al terra. Tenim alguna manera de seguir el rastre? D'intentar buscar? No veieu, no sembla que veieu res, no veieu cap rastre, cap passa, és tot molt fosc en aquesta part de la ciutat, la Catonor. Jo em miro un Brick. Potser sí que hem d'anar a baix. No voldràs... I em miro així de reull en Ryan, que entenc que ens està seguint. No, anem cap a baix. Hosti. Jo estic ja puto fart d'això, o sigui, per què no despertem, hòstia puta? Per què? I de sobte noteu com un fort impacte al cor. És un dolor terrible, us fa caure al terra, és com una gran punxada. Inclús noteu com us desmaieu per un moment. I us torneu a despertar, però aquesta vegada no us desperteu a poc. Noteu com un gran impuls al vostre pit, un impuls que s'expandeix per tot el vostre cos, que recorre tot el vostre cos. Una gran descàrrega. I veieu que seguiu lligats en aquell llit, però el llit ara està inclinat, de tal manera que com si estigueu quasi de peu. I veieu com esteu tots junts, Ryan inclús, però no hi és la Zoe, no hi ha ningú. Veieu un llit buit, una llitera d'aquestes buides, camilla, en tot cas. També us doneu compte d'un detall, i és que entre tots aquests tatuatges que porteu als hexagonals, teniu el tatuatge del palmell de la mà. No s'heu sanat. I just davant vostre, unes llums de Togugenk enfoquen una de les parts de la sala. Una part on es veuen ganxos penjats del sostre, i en els ganxos hi ha clavats trossos de pell. Trossos de pell que formen, d'alguna manera, la forma d'un quadre. I aquestes figures hexagonals és com si encaixessin entre elles, formant així com una peça geomètrica perfecta. Però falten diversos trossos en una de les parts, en una del centre i una de baix. Com si faltessin 2 trossos més de pell per acabar de terminar aquesta obra d'art.
una obra d'art macabra. I junta ella amb la Susan. Ja us heu despertat, pel que sembla. Digueu-me, amb qui de vosaltres voleu que acabi aquesta peça? Amb tu. Ja queda poc. No. Veus que et mira molt. No, Brick. Amb mi no. I veus com a poc es va apropant a Ryan. I Ryan està despert. No t'apropis a mi, puta desgraciada. Ni se t'acudeixi. Jo intento moure'm. Jo també. Salvatgement, vull dir, fent-me mal si fa falta, el que faci falta és reventar. Intento de reventar la camilla, si fa falta. Vale. Jo us pregunto, quan intenteu això, com ho feu? Com ho sentiu quan feu això? Quin sentiment teniu dintre vostre? Jo crec que és ràbia. Sí. Però també satisfacció. Jo sento ràbia. Sento molta ràbia. Sí. D'acord. Al final no m'ha tocat a mi. Doncs fem una tirada d'ànima, els dos. Ànima és l'última, See through the illusion. Buah, fatal. Què has tret? Jo un 2. Vale. A veure, en Brick. Però, Brick, tu tens desavantatges, no? No, però el En desventatge ànima és... em sembla que no. Ah, vale, és només en algunes tirades, Vale. Ah, de fet tens un +1. See through the illusion. Ah, mira. Sí, encara Un tindria... 13. Un 13. Un 13. 12 D'acord. més 1. A veure... Vale. Òscar, quan comences a fer força, notes que et costa, no t'acabes en sortir. I com a poc la marca que tenies a les mans es comença a desaparèixer, comença com a difuminar-se i desapareix completament. No! I vaig cridant mentre intento moure'm. El soroll de la cadena. Ara t'ho explico. Vale. Notes com aquesta ràbia comença a invair-te tot el cos. Et notes fort. Et notes amb ganes d'acabar amb aquesta persona que tens davant teu. I notes com del teu cos comencen a sortir petites ferides. I també notes com part del teu cos comença a cobrir-se per aquesta sang, adquirint un to vermellós, aquesta pell. I notes com les teves mans comencen a créixer, comencen a llevar-se les extremitats, fins formar-se uns dits amb unes garres, com guadanyes. Notes com el teu cap també arriba a llegar-se al coll, com si d'alguna forma comencessis a créixer. I la teva boca comença a omplir-se d'unes dents molt afilades. Al moment que creixes, notes com els lligams, aquests que portaves, s'esquerden i es destrueixen. Òscar, fes-me una tirada de mantenir la calma. Al veure això. Soc 6. Un 15. 15. D'acord.
arribes a mantenir la calma en aquesta situació. Sembla que ja el que has vist a Catonor, tot el que has vist fins al moment, això ja no sembla quasi res per tu. Puc esperar el que sigui ja, sí. Esperar. I veus com la Susan, al veure com Brick es converteix en aquesta bèstia, veus que la Susan ja no és igual com la veies abans. Ja no la veus aquella dona rosa d'ulls blaus, amb tots els tatuatges sangonals. Veus com també les seves extremitats s'han allargat. Veus com en el seu pit té una gran cicatriu, una cicatriu fonda, una cicatriu circular, i com del seu cos veus fragments de metall, fragments punxeguts. Veus com el Ryan comença a cridar, intenta sortir d'allà com pot. És com si notessis que també està veient això. Brick, tira per violència. Si suposo que el que vols és matar, ho tindràs. Bueno, primer volia, abans que es transformessi, la meva idea era punxar-li això que ens ha punxat per adormir-la, però visto lo visto, sí, saltaré amb les meves urpes cap al forat aquest que té, cap a aquesta ferida mig tancada que té la doctora al ventre per reobrir-la i rebentar-la. No hi ha sort ni res aquí. Vinga. Bueno. 13. Claves una de les urpes a la seva ferida i escoltes un gran crit, un crit bestial, un crit que no és humà. I Susan es torna. Veus com una de les seves mans passa per davant també del teu pit i es clava en els trossos metàl·lics que porta el seu avantbraç. Tira amb suportar el dolor amb un -2. Endure Injury, no? Amb un modificador de -2, Sí. Vale. Falles. Veus que al passar el braç fa una passada llarga i notes com el metall et desgarra tot el pit sencer. I com la sang comença a brotar, com aquestes petites ferides que tenies al principi comencen a fer-se més grans. I t'aplicaré una ferida greu. T'aplicaré en aquest cas un tall profund. Òscar? Jo segueixo lligat, no? No em puc moure. Sí. Doncs començo a cridar i m'intento... Brick, treu-me d'aquí, Brick! Vale. En aquest cas seria tirada de... Sí, entereza seria. Actua sota pressió. Vale. Un 11. Vale. Comences a moure't, notes com t'arribes inclús a cremar per la fricció als canells i t'arribes i salten un dels lligams i t'arribes a treure l'altre i Ryan et mira. Solta'm a mi també, joder, solta'm a mi! I en el moment que crida veus com Ryan comença a agafar aquesta forma. Una forma igual a en Brick, com la seva pell comença a agafar el to vermellós de les petites ferides que li creixen pel cos i com les teves extremitats comencen a allargar-se a poc a poc. Què fas, Òscar? Veig la porta? O alguna manera de sortir? Veus que ara estàs dintre d'una sala, però sí, veus més portes. I en Brick està lluitant contra la Susan. Sí, aquella cosa que veus que ara mateix estan els dos, o sigui, un ha clavat les urpes al pit a la Susan, aquesta criatura que creus que és la Susan, i com l'altra té també
el seu braç incrustat en el pit d'en Brick. Com estan forcejant entre ells. Corro cap a una de les portes. Intento sortir d'aquí. D'acord. Vale. Brick, què fas? Jo intentar de degollar-la amb la jugular. De clavar-li les més D'acord, urpes, tira... les més dents a la jugular d'aquesta... Vale. Doncs tira amb violència, però a part del modificador que ja tens, t'aplico un +1. Vale? Perfecte. Talles el coll d'aquesta criatura. És un tall molt profund. Ha travessat quasi la meitat d'aquest coll. Veus que retrocedeix per un moment cap enrere. Inclús deixa de clavar-te el seu avantbraç. I veus com de darrere teu apareix una altra criatura com tu i s'abalança contra la Susan, caient els dos al terra i comencen els dos a forcejar, com llencen cops entre ells, com intenten matar-se l'un a l'altre. Òscar, quan comences a buscar, et dones compte que arribes fins a que no és un lloc molt gran. On estaves era una petita... Era una sala d'aquestes amb les camilles. I poc més que un passadís i una escala que puja cap a dalt. Si la puges, dones compte que hi ha una petita porta. Com un tipus de porta de desvà. I si l'obres, et dones compte que surts cap a una habitació. Una habitació que hi ha un llit, una petita tauleta, a modo d'escritori i un armari. És un tipus de moblat igual al que veies al menjador de la casa d'aquesta de la Susan, d'aquesta cabanya. Corro cap a la porta de l'habitació, a veure si estic al menjador. Ara mateix em fan por fins i tot tant la Susan com les criatures les que s'han transformat en Brick i en Ryan. Jo vull fugir d'aquí. Vale. Corres cap al menjador i notes i veus que part de les pantalences estan a sobre d'un dels sofàs. Veus que hi ha mòbils, carteres, claus. Corro allà i ho remoc buscant les claus del meu cotxe. Vale, veus que les trobes ràpidament. Veus que les... Veus què més? No, ja està. Agafes les claus del cotxe, inclusive veus que la porta corredissa, veus que el cotxe està aparcat, està tot igual. Tot completament igual. Corro cap al cotxe. Vale. I l'engego. D'acord. D'acord. Brick, veus que ràpidament en Ryan arriba a agafar avantatge i com Susan a poc comença a perdre força fins que al final deixa de moure's i es queda completament immòbil. No ho enteneu, quedava poc per això. Jo m'aniré a rebentar l'estàtua. Bueno, l'obra d'art aquesta que estava fent. Tal com comences a passar les urpes per aquestes pells, et dones compte, quan estàs més a prop, que és com si d'alguna manera aquestes formes hexagonals tinguessin com vida pròpia, es van agrandant, encongint,
avancen, retrocedeixen. I quan dones un cop, veus com els trossos de pell cauen al terra, destrossats. I com aquest quadre, aquesta obra, acaba. Ja les formes deixen de moure's. I com la Susan estira el braç intenta estirar el braç. No. I veus com la seva cara, com les seves galtes s'inflen i comença a vomitar. Veus com comença a sortir líquid, un líquid groguenc, i com de la boca comença a sortir com una larva molt allargada, diries quasi com una serp, però molt més ample com un avantbraç. Veus que té la cara la part del morro és molt dentada i comença a retorçar-se al terra i ràpidament es mor i es comença a descomposar. I Susan no es mou i veus que aquella forma que tenia monstruosa comença a adoptar una forma humana, la forma humana que tenia abans, però molt més pàl·lida. La pell completament blanca, no respira, no emet cap paraula. Jo em miro les urpes, com buscant trobar-me les mans, pensant quin serà el meu futur ara que m'he transformat o no sé si puc canviar voluntat o no. Veus que quan et mires les urpes, a poc, comences a agafar també aquesta forma humana. Com si d'alguna forma, suposo, Brick, que amb la mort de la Susan aquesta ràbia es desvaneix. I veus també com Ryan comença a adoptar la forma humana, com torna a la normalitat. Veus que està a sobre d'ella i com s'aixeca ràpidament i es treu. Ho has vist? Hem matat aquesta puta. L'hem matat. Ja no ens podrà fer res més. I Brick somriu i pensa que ha fet un bon canvi amb Tadnana. Ara és fort, ara és capaç de fer tot el que no s'atrevia, tota la covardia que havia tingut a la vida. El seu company, el James, que ja no hi és, i ara pot fer el que vulgui, és lliure. Suposo que Brick marxes també. I veus com el Ryan puja cap a dalt. Se'l veu molt feliç. Se'l veu com si hagués superat una gran barrera. Té! Marxem cap a casa d'una puta vegada. I veus com comença a rebuscar entre els objectes que hi ha al menjador, en el sofà, i agafa les seves claus. I veus que et dona les teves. Venies amb aquest cotxe, oi? No tindràs pas el segon cigarro que em deus abans. Sí. Sí que el tinc, tio, sí que el tinc. Veus que comença a rebuscar entre les seves pertinences i troba la caixa de tabac. Ens el fumem aquí per... Vinga, va. I veus que s'asseu i l'encén i li fa una gran calada i te'l passa. Tot teu. I fumant, penso que potser val la pena quedar-se aquí i a veure si es pot descobrir alguna cosa de tot això que hem viscut. A veure si hi ha algunes pàgines que ho expliquin. Vale. Òscar, ja s'ha arrencat el cotxe, ja has començat a fer quilòmetres. Notes com cada vegada, encara que quedi un gran tram, cada vegada estàs més a prop de Chicago. I digue'm, què passa pel teu cap? Què vols fer què vols fer a la teva vida després del que acabes de viure? Marxaré lluny.
A Chicago passaré pel garatge i recolliré coses del pis i conduiré cap a l'oest. No sé on, algun poble de mala mort on tot això em quedi molt lluny. No sé ben bé de què fujo, d'uns malsons i d'un cap de setmana estrany i per què jo havia acabat allà. No recordo res de la Claire. Intentaré començar una nova vida a l'oest, en un petit poble, molt lluny d'aquí. D'acord. Brick, tu i Ryan va començar a intentar buscar més coses per dintre d'aquesta cabanya, però per decepció vostra només vau trobar objectes personals de la Susan i poc més. Veus que Ryan va decepcionat, però encara que orgullós per el que va aconseguir, va marxar. I digue'm, què va fer Brick després d'aquell moment? Brick, com que no té on anar, es quedarà aquí i començarà a investigar a través de les biblioteques públiques, a veure si és capaç de trobar algun llibre prohibit, alguna cosa que li expliqui tot el que ha viscut. I potser en un moment de ràbia la bèstia surt de dins seu i torna a matar algú. Sí, ja ho veurem. I va passar el temps i tant tu, Brick, intentant buscar el perquè d'aquestes coses, com tu, Òscar. Sí que noteu que des d'aquell moment és com que tot al vostre voltant és com si d'alguna forma no acabeu d'entendre el que veieu, com si és real o no ho és, que és veritat i que és mentida. És un dubte que, vulgueu o no, us ha anat passant amb el temps. I intentant fer la vostra vida amb els vostres objectius. Us doneu compte un dia mirant per la tele, per la CNN, com arriba una notícia en el que es veu que hi ha hagut una massacre. Una massacre en el qual ha mort molta gent jove, junt amb diverses persones adultes. I com es veu un institut. No ha quedat ningú viu. Diuen que informen que la persona que ha fet aquesta atrocitat no l'han pogut atrapar. No han donat molta informació, però sí que la poca informació que donen és que l'han arribat a identificar. I us trobeu amb la imatge de Ryan Hill. Ryan Hill és la persona que ha fet aquesta massacre en l'institut. I com les notícies deixen de banda això, com si quasi no els importés, i passen amb notícies més absurdes, com els esports, o notícies més absurdes, notícies buscant humor, buscant riure, inclús racisme, un racisme molt amarg. I aquí acabaria aquesta partida, anomenada Estat intermig. Molt bé. Molt bé. Molt bé. Déu-n'hi-do. Sí, Déu-n'hi-do. Bé. Molt guai. Bàsicament, Ryan Hill, al matar a Susan, ha tingut l'impuls per carregar-se els professors que li van donar a l'esquena al col·legi. Bàsicament ha anat a l'institut i ha fet la massacre. Clar. Molt bé. Molt bé. Déu-n'hi-do. Però guai. Molt bé. Paro de gravar.